Bon dia, estem aquí a la cinquena trobada de Pobles Sense Fronteres, a Ribes Altes, al nou centre cultural català que obrirà aviat a Ribes Altes, amb en Joan Ploa, d'Uso. Per què has decidit venir aquí, en aquestes trobades? Home, primera perquè a nosaltres ens agrada. Altres anys no he pogut venir per temes d'Ajuntament i per temes familiars, però ens agradava molt aquí. El meu sogre venia, quan fa molts anys, ara ja està mort, pobre, venia a Nassaret a recollir cireres, vaig equivocat, i, bueno, i molta gent d'allà del meu poble hi venien aquí a fer temporada aquí a França. Sempre han tirat bastant cap aquí. Sempre hi ha hagut lligams entre aquest i l'altre costat de la frontera. Sí, sempre hi ha molta gent d'allà que venien aquí a fer temporada anys enrere, bastants anys enrere. Aquí també es parlarà de la moció que han firmat els pobles de Catalunya Nord per demanar que s'oficialitzi el català a Europa i que França defensi més el català del que està fent. L'heu firmat, aquesta moció? Nosaltres el dilluns, dia 4, em sembla que és, fem el ple i l'aprovarem per ple en l'Ajuntament. La moció aquesta, així l'aprovem. D'acord, molt bé. Mira, ara ja heu pogut parlar amb pobles de Catalunya Nord, perquè l'idea també és de fer intercanvis entre els dos costats de la frontera? Encara no, ara ja ho estàvem fent. Suposo que amb algun altre parlarem, perquè seria molt interessant. Bé, doncs us deixo anar cap a la feina. Adéu.